Amb motiu del Dia Internacional de la Salut Mental i sabent també les dades que la Generalitat fa poc ha fet públiques, que tenim una de cada 10 persones que pateix malestar emocional, depressió, tenim també dades d'adolescència, gent jove. Des de l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes hem volgut augmentar els recursos que tenim per poder acompanyar les persones amb la seva situació més emocional i també de salut mental. I és en aquest sentit que augmentarem els serveis des del punt de vista dels instituts i, per tant, un servei més personalitzat, més individual, de suport a aquells nois i noies que així ho demanin, que creguin convenient de poder-se acompanyar per un professional, i també posarem en marxa espais des dels espais joves de suport també a la gent jove de manera esporàdica i de manera voluntària. A més de tots aquells serveis que ja estem prestant des de l'Ajuntament, que són en diferents modalitats, de manera que acompanyem a les persones en aquesta situació. Si escolteu aquest missatge, coneixeu alguna persona o vosaltres mateixos, no dubteu en posar-vos en contacte amb el propi Ajuntament perquè us puguem adreçar també en el lloc que sigui més adient per vosaltres, sigui els centres bàsics de salut, les teràpies comunitàries, que també tenim grups de teràpies comunitaris, o algun tractament més individualitzat. Moltes gràcies a tots i a totes i continuem treballant.